Un altre anys el mateixos dilemes. Tenim que fer el pressupost. A què donen més diners? A la falla o a la festa? Al monument, per supost. Sense falla, no hi ha falles. Sí, però sense festa no n'hi ha fallers. Després, com sempre, quan la veus plantada sempre falten ninots. Això sí, si tenim premi, tots contents. En tindre 3 o 4 ninots per cremar, en tenim de sobra. Què fem enguany? O fem a peu o en autobús? Jo aniria a peu. És lo de tota la vida. No, perdona, en esta falla lo de tota la vida és anar en autobús. Però s'estalviarien molts diners. Sí, però si el tresorer diu que podem, podem. I què fem amb les bandes? Les llevem o les deixem? Això és intocable, di que sí a la banda. Això és un invent. Di no a la banda. I si es perden les xiquetes? Els xiquets no porten banda. I si es perden els xiquets? Pa això duem els faixins. I per la nit, tíquet o barra lliure? Di que sí. Barra lliure! Ah, no. Jo la teua borratxera no te la pagué. Estic pagant tot l'any per als 4 dies de falles. En 3 cubates ne tens prou. La qüestió és discutir. Hossein Estil. Hossein Estil. Hossein Estil. Hossein Estil.